Les religions, crec que, entre altres, poden fer dues aportacions molt importants a la societat. Una és la solidaritat i l'altra el diàleg. La solidaritat en el sentit de treballar envers els altres amb gratuïtat, sense exigir res a ningú, sense demanar ni agraïments, ni vots, ni diners, ni res, sinó altruísticament. Això és el que l'Església ha fet durant molt de temps, durant aquests mesos passats a la Covid. I crec que això pot ser una aportació a la societat, una primera aportació. Una segona aportació és el diàleg, i aquesta crec que també és importantíssima. El diàleg no són dos monòlegs en què la gent cadascú parla però ningú escolta l'altre. Són com sords als altres. Tampoc és una polèmica que vol imposar en els altres el que jo estic dient o el que estic pensant. Tampoc és una negociació o un debat o una conversa simplement o una tertúlia de cafè. No, el diàleg no és, és molt més que això. El diàleg implica un acostament personal entre persones que es comencen a apreciar i acostar, que vol netejar la memòria. És a dir, hi ha moltes coses que hem rebut dels nostres pares o avis, hi ha idees generals de la societat sobre tal religió o tal altra, que ho hem de netejar i, si convé, perdonar. També conèixer l'altra persona. Si no, no coneixes què pensa, què vol realment, tu et fas uns prejudicis que no t'ajuden absolutament ni a dialogar ni a conviure. I finalment, un donar i un rebre, un enriquir-se mútuament. Això és el veritable diàleg. Aquest diàleg, l'Església, les esglésies cristianes van començar a aprofundir-lo en el diàleg ecumènic entre confessions cristianes. Posteriorment es va aplicar en el diàleg de la fe i la cultura. Què aporta la fe a la cultura i què porta la cultura a la fe? Un mutu enriquiment. Posteriorment s'ha aplicat, fa menys anys, a les relacions interreligioses, o sigui, entre religions, ja no només en les confessions o en la fe i cultura, sinó en les relacions entre les diferents religions del món, cosa que és més complicada i que encara això s'està gestant, s'està fent, però es fa. I finalment, crec que es pot aplicar, sincerament, i profundament en el diàleg social, a l'interior de la societat. Ara, quines formes pot agafar en la societat? Jo crec que molt diverses, perquè la societat té molts nivells. Una és de la vida quotidiana. Els veïns d'una mateixa escala, que són de diferents religions, diferents cultures, doncs, convisquent, fan ja un inici de diàleg, o en l'escola, els pares de l'escola, els mateixos nanos quan van a l'escola. Hi ha un segon nivell, que és el de la col·laboració en l'acció social en bé del bé comú. Això és una col·laboració important, perquè quan treballem junts ens coneixem i podem conviure amb més facilitat. Un tercer és la interculturalitat. La nostra societat en concret ha arribat a ser una societat pluricultural, multicultural. I per tant, convé que respectem les diferències culturals i mirem de saber què pensa l'altre, perquè si no ens fem idees molt diferents. També una comunicació d'experiències, inclús religioses, perquè això és la nostra vida, l'experiència, el que vivim cada dia, i la vida espiritual, totes les religions la tenen i per tant poden ser complementàries. I finalment, pròpiament el diàleg, que s'ha posat ja a to amb totes aquestes actituds interiors, que el diàleg és un donar, jo puc pensar i expressar el que penso, no puc, sinó que haig de pensar i expressar el que penso, i l'altre igualment, però amb unes ganes de complementar-se, d'aprendre l'un de l'altre. És un enriquiment mutu i pensar que ningú té la veritat sencera. Tots tenim part de la veritat
i podem compartir i podem millorar-nos mútuament. I això es pot aplicar també a barris, a veïnatges, entre els partits polítics, que em sembla que avui dia ens convé molt que ens escoltem i participem, en els parlaments, el Congrés i el Senat, el Parlament de Catalunya, entre diferents tradicions que hi ha dintre de nosaltres, entre les administracions, entre els mitjans de comunicació. Jo penso que les religions, totes d'una forma o d'una altra, poden donar aquesta doble aportació. Una, la solidaritat, i l'altra és el veritable diàleg.